Espanya ja comptava amb molts antecedents de literatura realista, com Cervantes o la novel·la picaresca, i els escriptors castellans llegien els seus contemporanis francesos i anglesos i russos, com Balzac, Stendhal, Flaubert, Dickens, Dostoyevsky o Tolstoy. Cecília Bol de Faber, amb el pseudònim de Fernán Caballero, és la primera representant de la novel·la realista espanyola amb l'obra La Gaviota, que és molt descriptiva i tracta del folclore andalús a través d'anècdotes populars. Pedro Antonio de Alarcón escriu El sombrero de tres picos, una novel·la curta ambientada a la Guerra de la Independència que s'ha adaptat al cine i al teatre. En general, les primeres novel·les realistes espanyoles tenen una ambientació regional o bé són novel·les de tesi que reflecteixen la ideologia político-social de l'autor. Per exemple, els tradicionalistes o conservadors idealitzen la societat i emmascaren els seus problemes, com fa José María de Pereda a Sotileza. I els progressistes fan crítica social, com Benito Pérez Galdós o Leopoldo Alas Clarín. Cap a final de segle, però, la novel·la es va tornar més psicològica i influïda pel naturalisme, tot i refusar el determinisme que propugnava. I ja cap a 1890, Galdós, Clarín i Pardo Bazán van evolucionar cap al realisme espiritualista centrat en els problemes morals dels personatges. Juan Varela es mou una mica al marge de tot això perquè és més estatitzant. Vol embellir la realitat i prefereix parlar de conflictes sentimentals i fer l'anàlisi psicològica dels personatges, on destaquen sempre els femenins, com veiem a les seves obres Pepita Jiménez o Juanita la Larga. Benito Pérez Galdós va néixer a les Palmes de Gran Canària el 1843, va estudiar dret a Madrid i des de jove llegia i escrivia. Va ser liberal progressista, després republicà, i cap al final de la seva vida va perdre radicalitat i va patir penúries diverses, com la pobresa o la ceguesa. Va morir el 1920. La seva producció literària és molt extensa i conté algunes obres de teatre i més de 100 novel·les dividides en els episodios nacionales, on fa una història novel·lada del segle XIX amb 46 novel·les organitzades en 5 sèries de 10 cadascuna, excepte la darrera, que és més curta, i parla des de la Guerra de la Independència fins a la Restauració i són molt objectives i amb un gran esforç d'ambientació contemporània. Entre elles destaquen Trafalgar, El 2 de Mayo o Gerona. D'altra banda tenim les novel·les llargues. Les primeres eren de tesi i explicaven l'enfrontament entre tradicionalistes intransigents i progressistes oberts al futur, per criticar evidentment els primers, com a Glòria, Marianela o Doña Perfecta. Tot seguit té les novel·les espanyoles contemporànies, publicades des de 1881, amb personatges de qualsevol classe social i ambient, però dins d'una societat hipòcrita, inculta, sense ideals, amb polítics ineptes, persones mesquines i intransigents. Exemples de les quals són Miau, Tormento, Tristana i Fortunata i Jacinta, que és la seva obra mestra. Fortunata i Jacinta narra la història de Juanito Santa Cruz, un noi adinerat que s'encapritxa de Fortunata, una noia humil, i acaba abandonant-la. Es casa després amb Jacinta, neboda de sa mare, amb qui no podrà tenir fills. Un dia s'assabenta que té un fill natural amb Fortunata, però acaba sent una estafa perquè el nen va morir poc després de néixer. Mentrestant, Fortunata malviu amb diversos amants, alguns obsessius, com Maximiliano, Maxi, amb qui acaba casant-se. Quan Juanito s'assabenta, aconsegueix tornar a ser el seu amant i que ell abandoni el marit, però llavors s'assabenta Jacinta i la torni a deixar. Fortunata s'ajunta amb un altre home que la manté i és molt més gran que ella, el coronel Feijó. Acaba tornant amb Maxi i un dia coneix per casualitat Jacinta i es barallen. Torna a aparèixer Juanito a la seva vida i ella vol donar-li un fill per consolidar el seu amor, però ell torna a abandonar-la, mentre Maxi embogeix de gelos. Es torna a quedar embarassada i té el seu segon fill, però després del part empitjora de salut i més quan s'assabenta que Juanito té un altre amant, Aurora, i li demana al seu marit Maxi que mati Aurora, tot i que no ho arribarà a fer mai. Al cap de poc, Fortunata mor d'hemorràgia i deixa el seu fill a Jacinta. Maxi és tancat en un manicomi i Juanito perd a Jacinta definitivament. Per últim, el seu últim grup de novel·les són les de realisme espiritual, escrites des de 1890, on Pérez Galdós denuncia la falta de caritat i amor cap als menys afavorits, la injustícia i l'egoisme social, com a exemple, Misericòrdia i Nazarit. El naturalisme castellà va ser més formal que ideològic i el posen en pràctica tant Leopoldo Alas Clarín com Emília Pardo Bazán, que va ser poetessa, novel·lista i autora de teatre, a més d'una destacada feminista, i va escriure Los Pazos de Ulloa dins d'una mena de naturalisme catòlic que refusava la pornografia i cercava el decòrum en les escenes més escabroses. També és naturalista i molt especialment Vicente Blasco Ibáñez, autor de La Barraca o Canyes i Barro, que retrata els ambients sòrdids valencians. A La Barraca, per exemple, el tio Barret no pot pagar l'arrendament a Don Salvador, propietari de les seves terres, i tots els veïns es conjuren perquè ningú treballi aquelles terres. Però arriba la família Batiste, molt pobres tots, i decideixen fer-ho. Els veïns els assetgen i els nens del poble es barallen amb els Batiste, de manera que el seu fill petit, Pasqualet, mor.
Més tard, en una taverna, el pare Batiste dispara i mata un dels pagesos del lloc i la barraca acaba cremada i els Batiste han de fugir. Leopoldo Alas, amb el pseudònim de Clarín, va néixer a Zamora, el 1852, però va viure sempre a Oviedo, on va fer dret, va ser catedràtic de la universitat i va ser liberal progressista, molt crític amb la societat del seu temps, especialment amb la hipocresia i la corrupció política, els convencionalismes i l'explotació obrera. Va fer alguns articles crítics i més de 70 contes, com Adiós Cordera, i diverses novel·les, la més important de les quals és La Regenta, de 1885. Aquesta novel·la consta de 30 capítols dividits en dues parts. La primera part transcorre en 3 dies i descriu ambients i caràcters, i en la segona predomina l'acció i dura 3 anys. Ens situa a Vetusta, el nom que ell dona a Oviedo, una ciutat ancorada al passat i conservadora, perquè Vetust significa vell o antic. Allà viu Ana Ozores, esposa del regente de l'audiència, don Víctor Quintanar, molt més gran que ella i bastant bonjant. Ella se sent insatisfeta i abrumada pel món tancat on viu. Va molt a l'església i es confessa en el capellà d'un Fermín de Paz, un home ambiciós i sense escrúpols que intenta aprofitar-se d'ella. La protagonista té somnis romàntics i acaba seduïda per don Álvaro Messia, un don Joan madur i sense miraments. El desenllaç és tràgic. El marit d'ella mor en un duel contra don Álvaro i tota la ciutat, inclòs el seu capellà, condemna Ana Ozores al menyspreu. Clarín destaca la hipocresia i corrupció que regnen a Vetusta i, per extensió, a qualsevol ciutat espanyola, amb una aristocràcia i una burgesia corrompudes i un clergat materialista i ambiciós. Tota la societat pressiona la protagonista i el capellà, que es presenten marcats pels seus orígens. Ella, òrfena, educada repressivament per unes tietes mesquines, desconfiades i miserables, amb un matrimoni frustrant, i ell, de família humil, criat en un ambient miner, que fa servir la falsa vocació religiosa per sortir d'ell. Clarín fa excepcionals retrats dels personatges amb un estil elegant. De vegades utilitza l'estil indirecte lliure, és a dir, entra en els seus pensaments eliminant els verbs creure o pensar, però sense deixar de ser omniscient en cap moment. Manuel Tamayo és un autor teatral realista, fill d'actors, conservador, que escriu obres per denunciar la pèrdua de valors de la societat, tals com Un drama nuevo. José Echegaray també va ser autor de teatre i polític, matemàtic, físic, etc. Va rebre el Premi Nobel de Literatura en 1905, ex aequo, amb Frederic Mistral. Té obres com La calumnia por castigo. Ramón de Campoamor és un poeta realista que fa una obra gens esteticista, semblant a la prosa, i que preludia la de Machado pel seu to filosòfic, però que acabaria sent menyspreada tant pels modernistes com pels autors de la generació del 98 per ser massa burgesa i neoclàssica. A Portugal hi ha un autor realista també, que és José María S. de Queiroz, el pare del realisme portuguès, amb obres com El crim del pare Amaro o Els maies, aquesta darrera escrita mentre era cònsul de Portugal a Anglaterra. La renaixença en el camp de la novel·la triga més a reeixir. No hi hagué novel·les durant 300 anys i les darreres havien estat El tirant i El curial. A principis del segle XIX hi havia novel·les en castellà, d'autors europeus, i traduïdes. Per tant, hi havia lectors i editorials, a València i Barcelona sobretot. Eren novel·les romàntiques, històriques, emotives, espectaculars i poc versemblants. També hi havia novel·la de fulletó per al gran públic, publicada per capítols, plena de sentimentalisme i amb final moralitzant. Per tant, els primers escriptors catalans fan novel·les en castellà. Fins 1862 no apareix la primera en català, que és L'orfaneta de Menàrguens o Catalunya agonitzant, d'Antoni de Bofarull, ambientada al segle XV, quan s'esdevingué la mort de Martí I l'Humà sense fills. També hi ha Martí Genís i Aguilar amb una novel·la com Julita, que és sentimental i idealista. Paral·lelament, es fa narrativa costumista, que relata formes de vida condemnades a desaparèixer per culpa de la industrialització. Els escriptors nostàlgics les volen salvar de l'oblit. L'article, els diaris, o el quadre de costums, el teatre, són peces breus, festives i còmiques que parlen de celebracions, converses al carrer, oficis artesans i tenen personatges típics com el botiguer, la pobilla, el vidu o el barber i ens presenten els barris menestrals o la pagesia. Tenen un estil col·loquial, el català que ara es parla, i predomina la descripció i els diàlegs sobre la narració. Emili Vilanova és l'autor principal perquè elogia el món popular amb humor, nostàlgia i tendresa, poetitzant la realitat vulgar, amb sainets com Colomet de la Gitana o Lo regrés dels confinats, o bé L'asa de l'hortelà, o bé quadres costumistes com Escenes barcelonines. A Catalunya, els principals impulsors del realisme i el naturalisme foren els crítics Josep Yxart i Joan Cerdà, que influïren en Narcís Oller i aconseguiren la renovació de la narrativa catalana. Per tant, hi hagué alguns autors de narrativa realista, com Maria Vayreda i la seva obra La punyalada, però el millor autor de tots és Narcís Oller.
Narcís Oller neix a Valls el 1846, orfe de pare i educat per un oncle advocat en un ambient culte i benestant. Fa dret i es converteix en procurador de tribunals, però també escriu narrativa, dins del catalanisme conservador burgès, una classe social que surt de la seva obra. Va morir el 1930. Va fer 6 novel·les en total, escrites totes durant les vacances, a banda d'alguns contes i les seves memòries literàries, on veiem que s'escrivia amb altres autors, com Benito Pérez Galdós. Seguint Balzac, Oller pretén fer una suma novel·lística del moment que va viure i fa aparèixer els mateixos personatges en novel·les diferents. Limita les seves obres a un marc urbà, Barcelona, o bé dos marcs rurals, Pratvell i Vilaniu, i repeteix temes secundaris com el ferrocarril, la borsa o els cacics. Els seus inicis literaris són de narrativa romàntica i costumista en castellà, però les relacions amb els autors de la revista La Renaixença, com Guimerà i Vilanova, i els Jocs Florals de 1877, a més de les raons sentimentals i polítiques, la lectura d'Emile Zola i la influència d'Yxart i Cerdà, el porten a fer narrativa en català. El 1882 publica La Papallona, que serà traduïda a diversos idiomes i li donarà fama. La trama és de novel·la de fulletó, perquè parla de la Toneta, una noia òrfana, pobra i ingènua, que és seduïda pel Lluís, un papallona de classe alta que la deixa embarassada. L'obra té elements truculents i un final moralista, ja que, a punt de morir, ell aconsegueix que ell s'hi casi, juntament amb elements realistes també, com les descripcions detallades de l'ambient, o naturalistes, com els antecedents biològics i psicològics de la Toneta. Emile Zola li va escriure el pròleg a La Papallona, on li critica a Oller certa tendència sentimental i romàntica que li impedeix ser un naturalista de ple dret. En la seva etapa de consolidació publica Les Canyapobres, el 1884, on descriu la ruralia en procés d'industrialització gràcies a l'arribada del ferrocarril al camp i estudia una passió, l'avarícia de l'Oleguer i la seva dona Tuies. La passió eròtica de l'Oleguer pels diners el condueix a l'aïllament progressiu, la por obsessiva i el desequilibri mental. La seva mort tràgica esdevé un càstig moralista de l'autor. Liquidar un personatge tan regressiu significa el triomf del progrés. Després publica La Febre d'Or, entre 1890 i 1892, que és la seva obra més realista, en 3 volums, amb personatges versemblants, que és el retrat fidel d'una ciutat menestral que s'industrialitza, Barcelona. S'ubica durant la febre bursària de 1880 al 82 i retrata l'alta burgesia barcelonina. Té 2 parts, la pujada, que narra l'ascensió econòmica i social de Gil Foix, des de la menestralia a l'alta burgesia gràcies a l'especulació en la borsa, i l'estimbada, que explica el seu crac bursari i el retorn als seus orígens de fuster. Oller hi critica l'especulació i defensa el capitalisme industrial. La bogeria, del 1899, és l'obra més naturalista d'aquesta etapa, perquè presenta la discussió entre 3 personatges, un dels quals és el narrador, sobre el procés d'embogiment de Daniel Serrallonga. Discuteixen si es torna boig per la seva herència genètica o per les condicions socials i familiars que l'envolten, és a dir, la influència del medi. Oller es mostra al contrari al naturalisme radical de Zola. Trenca amb el narrador omniscient de les altres novel·les i apareix el narrador en primera persona, intern, que participa en l'acció, il·limitat, ja que no és el protagonista. Tampoc és tan descriptiva com les altres i té més narració i diàleg. Aconsegueix l'objectivitat gràcies a les 3 perspectives narratives. El metge Giberga és el científic i naturalista, l'Armengol parla de la societat irresponsable envers els malalts mentals i el narrador és més sentimental o espiritual. La darrera etapa seva és la de la recerca de noves fórmules narratives. Publica Pilar Prim el 1905, que és la seva darrera novel·la, i canvia d'estil perquè fa una història psicològica i realista amb noves tècniques al gust dels modernistes. L'ús de símbols, descripcions vagues, estats d'ànim i la seva correlació amb el paisatge, revelació d'intimitats, monòleg interior, estil indirecte lliure i desenllaç obert. Explica la història de la Pilar, que és una vídua de mitjana edat que s'enamora d'un jove advocat, en de Berga, però es troba amb l'oposició de la seva filla, els prejudicis morals i convencions socials i un testament del marit que diu que si es torna a casar perdrà l'ús de fruit dels béns. Oller hi expressa un tema comú de la novel·la del segle XIX, la dona insatisfeta i oprimida en una societat patriarcal moralista, com hem vist a Madame Bovary de Gustave Flaubert, a Anna Karenina de Leo Tolstoi, a la regenta de Leopoldo Alas Clarín i com veurem en el cas de la literatura simbolista amb Casa de nines d'Henrik Ibsen.